muito mais difícil do que imaginávamos. Necessitávamos fazer 5 goles, faltando a 12 minutos para jogar, uma coisa quase impossível. E o Palma Futsal o vai conseguir. Protagonizaram uma remontada épica. O hat-trick de Mancuso vai ser clau para enviar o match a la pròrroga. O pivot es va retrobar amb el gol 9 jornades després i ho va fer en un partit clau. En 8 minuts va marcar 3 dianes, entre ells el 7-3 del Palma que els va donar el bitllet per a les semifinals. Motivado para o próximo, para a semifinal. La verdad que vivimos incrível, um ambiente incrível em Somos. Muito bonito, todos estamos muito felizes, muito contentos. Uma noite inolvidável em que os palmasanos partiram fins ao terreno instante. Quando estávamos defendendo, estávamos em banquilha e, na verdade, muito, muito nervoso, fazendo orações, que pare, Fábio, que vai sair do mundo e tudo, e muito contente, vivemos uma noite má. A afició del Palma es va convertir en el jugador número 6. 2.500 aficionats es donaren cita a Somos i fora en Diu Mancuso, clau en la victòria. Ara toca pensar en les semifinals. Dimecres visiten el Jaén, un rival que acaba d'eliminar l'Inter Movistar. Chip para el próximo partido, para no cometer los mismos errores del partido de Navarra. Dissabte jugaran a casa el partit de tornada. Un joc, un pas a la final, un pas més a prop de fer història. Mancuso no té dubtes que guany serà l'any. Jo crec que merecem, treballem molt, tenim condició, tenim equipaço, el staff també, tots d'altíssim nivell i queremos lograr aquesta final.